6, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. It's too hard to explain. My mind's been tugging backwards. Hulk. Forwards again. Rocky Mitchell. I thought this would be a un pas més. Mitchell Otter. Rumba. Kick, kick, stomp, stomp, toe, strat,
coaster, step, scuff, pas darrere, pas, scuff, creuem, dos, tres, quatre. Quarta volta, pas pel dret endavant i hook per darrere, peu d'esquerra. Pas, hook. Quarta volta, pas, hook per davant. Tornem-hi? Ok? Acabem de fer el jazz box, 5, 6, 7, 8 i fem i 1, 2 i 3, 4 i un triple endavant, peu dret, 5, 6, 7, hold 8. Tornem-hi, tot. 7, 8, taló dret, taló esquerra, kick, kick, tou estrat, tou estrat, coaster, step, escaf, pas darrere, escaf, jazz box, 2, 3, 4, pas, hook, triple, pas davant. Rock amb el peu esquerre davant, mitja volta i pas endavant. Peu esquerre, no. Rock i mitja volta. Ok? Rock amb el peu esquerre i mitja volta cap a la nostra esquerra amb pas. Mitja volta més i pas peu dret a darrere. Pas. I coaster step, peu esquerre. Coaster step. Tornem a fer-ho? Sí? Doncs vinga. Saló, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, escaf, jazz box, 6, 7, 8, pas, hook, triple pas davant, rock, step, en mitja, en pas i en coaster, step. Aquí hi ha pauses, com heu pogut veure, ok? Vam des del hook. Acabem de fer el jazz box, peu esquerre creuem per davant, pas, hook, pas, hook, pas, hook, pas, hook, triple pas davant, rock, step, pausa, pas, pausa, coaster, step, un pas endavant, peu dret, pas, i pas, mitja volta, pas, amb peu esquerre, pas, mitja volta, pas. Sí? Numeració, tot, vinga, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, segona. 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, i 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, us ha faltat el pas més, eh? Després del coaster step, un pas més amb el dret, i girarem cap a la dreta. Provem-ho, des del jazz box, i 1, 2, 3, 4, pas, hook, pas, hook, triple pas davant, rock, step i mitja, pas, coaster, un pas més, pas i ara pas, mitja, pas, rumba, pas, costat davant, pas, costat darrere, toquem, Monterrey, 1, 2, 3, 4. I estem a punt d'acabar el ball. Tornem, tot. 7, 8, taló dret, taló esquerre, el kicks i els stones, punta, punta, coaster, step, scuff, pas darrere, davant, scuff, jazz box, 5, 6, 7, 8, hook, hook, triple pas davant, rock, step i mitja, un pas, un coaster, step, un pas i un pas, mitja rumba, pas costat davant, pas costat darrere, tanquem, punta, punta, tanquem, swivel amb tots dos peus o només amb el peu esquerre, swivel, swivel, només amb un sol peu. Amb un o amb dos, és igual, és opcional. Si no, podem fer-ho amb els dos. Ok? Fem el Monterrey. Punta, giro, punta, tenco. I hauria de ser només amb el peu esquerre que obrim el taló. Per tornar a començar amb el taló dret. Dos cops. Ens queden dos passos, ok? Faríem el Monterrey. Punta, tancar, swivel. Swivel. Sí. Obrir, tancar, obrir, tancar. I tornaríem a començar el ball amb el taló dret mirant allà. Vinga, tot, 7, 8, taló, taló, kick, kick, stomp, stomp, punta, punta, coaster, step, scuff, jazz box, pas, hook, i pas, hook, triple pas davant, rock, step i mitja, un pas, un coaster, step, un pas, mitja rumba, pas costat davant, pas costat darrere, punta, punta, swivel, swivel. El swivel aquest és amb el taló i prou, eh? Taló, obrim el taló, tanquem, i obrim el taló, i tanquem. I tornarem a començar el ball, segona paret, amb els talons. Ens veiem en cor, fem-lo a poc, ritme lent, 7, 8, dret, esquerra, kick, kick, stomp, stomp, tou estrats, coaster, step, scuff i grapevine esquerra, jazz box. Farem el quart de volta i el hook, pas, hook,
pas, cuc, triple pas davant. Rock step i mitja, i un pas, i un coaster step. Pas, pas, mitja rumba, pas costat davant. Tancarem i el Monterrey, punta, giro, punta, tenco, swivel. Swivel, de la dret, de l'esquerra. Kick, kick, stomp, stomp, tou, estrat, i anem a l'esquerra. Un, dos, tres, el jazz box. I el pas, hook, triple pas davant, rock i mitja. Un, dos, tres, pas, costat, un pas més endavant. Girem a la dreta, rumba box. Pas costat davant, pas costat darrere. Monterrey, swivel, swivel, swivel. Taló, taló, kick, kick, stomp, stomp, punta. Punta, coaster, step, reinici. Quarta paret. Fem la quarta paret i seguirem dues més. Quarta paret, hi ha un reinici, després de 16 temps. Ok? 7, 8, taló, taló, kick, kick, stomp, stomp, tou, estrat, tenco i reinici. Taló, taló, kick, kick, stomp, stomp, punta, punta, anem a l'esquerra, grapany, faig un jazz box. Un, dos, un quart i hook, pas, hook, pas, hook, triple pas davant. Rock step, girem i un pas, i un coaster step, i un pas, i una rumba endavant. Pas costat davant, Monterrey, punta, punta, swivel, swivel, taló, taló, kick, kick, punta, punta, coaster step, escap, un, dos, tres, quatre, jazz box, i pas, hook, triple pas davant. Rock i giro, pas, coaster step, pas, pas, mitja pas, rumba, un, dos, tres, i un, dos, tres, Monterrey, punta, punta, swivel, swivel. Per tant, comencem la vuitena paret. I veure com va, ok? Set, vuit, taló, taló, kick, kick, stomp, stomp, punta, punta, el coaster, anem a l'esquerra, amb un, dos, tres, jazz box, pas, hook, pas, hook, pas, hook, triple pas davant, rock i mitja, rock, step, i un pas, i un pas, i un coaster step, i un pas, pas, mitja reinici. Taló, taló, kick, kick. Ok, aquí tocaria la rumba i fem el reinici.